Tot això és atrezzo. Tot és un muntatge elaborat, bastant minuciosament, per l'equip talentós de Foca Films. Molts d'aquests detalls ni es veuran durant el curt, però l'important és que hi siguin, per donar veracitat tant a la interpretació com a la feina de la resta de departaments de Foca Films. Aquí tenim els nens jugant, treballant en les maquetes. Hi ha algú que repartirà justícia divina. Va, és aquí. Jo el clergyman ho agafaré amb aquella mà. Per tant, necessito aquesta mà lliure. I amb aquesta mà és amb la que engego el dinosaure, que el puc tenir un volum aquí. I aquí també. Pau. Aquí pot sí, ser però... que peti molt el soroll de punti. Vols que em posi sota... el llit? Ensegem, Oh, no! Un nou enemic ha arribat a la ciutat. L'arxienemic! Oh! Jo sóc arxienemic! I no deixaré a ningú viu i sembraré d'ira i moxúria a tota la ciutat. No! No! Jo sóc el clergyman! Mai a la vida ho podràs fer! Clergyman, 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 gràcies, clergyman, molt bé. Clergyman, us vaig dir que no anéssiu a més de 50 per hora. Tia, tia, tia. Oh.
Tu no et menjaràs a ningú mai més, Clergyman! Ha, ha, ha. Oh, Donatello, estàs en perill! Clergyman! Clergyman! Oh, gràcies, però no em peguis a mi! Tenies que pagar els pobres rontosauri! Ah, Clergyman! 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 Oh! La Beata Caterina està en perill, ja vinc, Beata Caterina! Fora d'aquí! Fora d'aquí! Fora d'aquí! Mini Clergyman! Mini Clergyman! Hi ha un cavall en aquell edifici! Oh, s'està cremant! Jo sóc aquí! Ja sóc aquí, el Mini Clergyman! Que jo no hi arribo! Jo sí! Pam, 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 pam! Oh! Que bé, Mini Clergyman! Cantem tots junts! Clergyman! Clergyman! Oh! Que veig a Nadal! No! No, monstre de les neus, per les forces celestials, et faré que deixis anar aquest pobre nen! Som-hi! Oh! Stop! Som-hi, nen! Jo t'he salvat! Ufra! Oh, Clergyman! Les forces de l'Altíssim vetllen perquè tota aquesta ciutat visqui en pau. Teniu la meva benedicció. I tu, infidel, que pretens violar... Tallem. Oh, Clergyman! Oh, Clergyman! Oh, Clergyman! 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 I ara truquen a la porta, ja? Toc, toc? Sí, sí. Un moment!